Avui volíem repassar en l'alumnat i en els empresaris i institucions que col·laboren en el campus de Gandia de la Politècnica de València, com han sigut i com veuen aquests 25 anys que tenim d'història de campus de Gandia. Això pues, han encetat un acte en el que directament pues, el nostre rector ha parlat de com es va gestar el nostre campus, com va col·laborar la Politècnica, com va veure la Politècnica la implicació de les institucions. I a partir d'ahir pues, han tingut la sort de comptar en quatre alumnes representant, quatre alumnes representant les diferents titulacions, que són pues, d'alguna manera la referència del nostre talent, i ens han contat les seues visions o perspectives, algunes que eren d'ací de la comarca, o de Gandia, o d'Oliva, o de la contorna, altres que han vingut a postres, i ens han contat les seues experiències, tant de formació, de vida en el campus, de què han fet després, com s'han connectat en el nostre campus encara que ja havien acabat, com tornen i van, i com ha marcat en la seva vida el campus de Gandia. A partir d'ahir pues, també han pogut escoltar a empreses i institucions que tenen molta vinculació en el campus de Gandia, ja sigui perquè algunes tenen el 90% d'alumnat contratat de la Politècnica de València, ja sigui perquè d'alguna manera treballen en càtedres d'innovació i treballen en la captació de talent en este campus, perquè és el pol atractor de la comarca de la Safor, del talent i de la investigació. Ahir han tingut una bona intervenció també de l'Ajuntament de Gandia, que òbviament pues, este campus ha nascut de la voluntat d'amics de la universitat, des de Gandia i des de la Safor, i sempre han tingut el recolzament de tots els ajuntaments des que es va crear el campus. Bueno, ha sido una jornada, desde luego, muy gratificante porque el día a día a veces no nos permite echar una mirada atrás y ver lo que se ha hecho, ¿no? Por muchas personas a lo largo de 25 años, que es el caso del campus, la Escuela Politécnica Superior de Gandía. Y además me ha encantado porque han sido los participantes personas que ahora ya no están en la propia comunidad universitaria, egresados de esta universidad, empresas, instituciones, los ayuntamientos de la comarca de la Safor, Ayuntamiento de Gandía, Ayuntamiento de Oliva, los que han expresado el impacto social, económico, en los sectores productivos, en las personas de este campus, y desde luego muy grato, ¿no? Creo que es un reconocimiento a la comunidad universitaria de Gandía por el buen trabajo que están haciendo. El futur del campus de Gandia va a estabilitzar el seu creixement. Hem d'anar a tindre 2.000 alumnes, el número màgic que li dona vida a este campus en una casa d'alumnes en marxa, el número màgic que no satura les aules i li dona aquesta vida, i a buscar aquestes fórmules que són capaços de traure en este campus. Fórmules de doble graus o fórmules que ens ajuden a traure nous títols que realment estan demandant en la part empresarial. Avui s'ha parlat d'empresaris que diuen que gasten alumnat de turisme i alumnat de teleco, o alumnat de teleco i alumnat d'ambientals, o de turisme i ambientals. Al final hem de mirar la manera d'obrir aquestes línies, sempre parlant des dels objectius de desenvolupament sostenible. Penso que com a universitat pública hem de ser referència a l'hora de transmetre els valors d'igualtat, de cooperació i tot el que va al voltant, i la importància que tenen els valors d'objectius de superament sostenible, i la universitat és el punter en això. A banda, hem de seguir cuidant la investigació, hem de seguir treballant en aquesta transversalitat que ens dona peu a treballar en medicina, que ens dona peu a treballar en turisme al mateix temps que en tecnologia, que ens dona peu a treballar en l'Agència Espacial Europea, i al mateix temps que estem parlant de tortugues. A mi vindre avui a esta jornada dels 25 anys de l'aniversari del campus de Gandia
ha suposat moltíssima emoció, perquè és fer com un remember, vindre ací a recordar vells temps que van ser fantàstics i que avui que veig que no ha canviat pràcticament res, que hi ha la mateixa emoció, el mateix entusiasme de tots els alumnes per seguir aprenent i buscar-se el seu futur laboral. I per a mi és tot un honor poder ser representant d'això, de gent que ha aconseguit també estudiar ací i aconseguir el seu futur laboral i dedicar-se a allò que sempre he volgut.